Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal. Albal ha viscut unes festes de Sant Blai molt especials, plenes d'activitats i sentiments. De la diversió de la fira medieval al plaer de degustar un braç de gitano gegant i l'emoció d'acompanyar la tradicional romeria fins a l'ermita de Santa Anna. Les activitats amb motiu de Sant Blai arrencaven oficialment el divendres 30 de gener amb la inauguració de la Fira del Comerç Local, una oportunitat única de reunir al mateix temps l'oferta dels comerços de la localitat i de complementar-los amb productes particulars de la Fira medieval. Esta Fira de Sant Blai ja porta 13 edicions. La Fira número 13, el que vol dir és que ja és una fira que està consolidada i és una fira a tindre en compte en tot el que és la comarca i en part de la província de València. Però la veritat és que és una gran alegria veure com se va consolidant a poc la nostra Fira del Comerç i va seguint una tradició que any darrere d'any està repetint-se. Enguany tenim l'alegria també de que s'ha incrementat. Enguany, l'any passat en 22 casetes i a partir d'ara en tenim 38. És importantíssim per part de la gent que isca de casa i que vinga. L'oferta de productes d'esta fira ha sigut d'allò més interessant. Nosotros traemos productos de Santoña, venimos de allí una conservera de la fábrica y traemos todo producto del Cantábrico, anchoas de Santoña, bonito del norte, mejillones, todo producto de allí de Cantabria. Y llevo unos productos naturales de miel y jalea real, son todo la crema facial, crema de manos, labiales, luego está la miel de romero, miel de azahar, que es todo muy bueno, todo para el cuerpo. Tenim una messeria lenceria en la que tenim molta roba i tenim fils i també tot tipus de productes relacionats amb este campus de les tendes i tot això. D'una manera diferent podem fer arribar els productes a la gent a peu, no? Sobretot el que té molt d'èxit són els fuets. Els fuets fem el fuet normal que feien els meus iaios, la llenguanissa que ells feien també, i després inventos. Inventos, per exemple, en formatges. Fem un fuet en formatge manchego, un altre en formatge de cabra i anous i un altre fuet en formatge roquefort. Sí, por ejemplo, ahora me está atendiendo Mohamed, me está atendiendo con unos orejones, unos dátiles, una serie de frutos secos, me gusta para casar. És que aquell senyor d'uns dàtils molt bons, i jo dic, xica, pues vaig a comprar uns dàtils d'estos. De cervesa, de picadetes, de les associacions, de comprar embotit de requena, de tot un poc. I després, darrere de mi, com podeu veure, està el mercat medieval, que també li dona un sentit més festiu a lo que és la pròpia Fira del Comerç. Les botigues del poble són unes botigues que moltes voltes no ho trobes a València. Esta fira ha atret a milers de veïns d'Albal i d'altres localitats de la comarca gràcies a estos productes i al bon ambient, i reforça el caràcter participatiu de les festes de Sant Blai. Sant Blai abans era un dia i passava sense pena ni glòria. Avui, entre tots, hem aconseguit que siga una festa llarga on no passa desapercebuda. Es comencem en la Fira del Comerç a través també de lo que és el mercat medieval. Se fan totes les festes que hem parlat així, però després portem tota una setmana, per exemple, avui també inaugurem una exposició de pintura de pintors locals, inaugurem també una exposició de pintura de ceràmica també feta en porcelana, pintura de porcelana també. Demà ve Ferrero, que ve a fer un clínic de tennis en els xavals que van a l'escola de tennis. El cap de setmana d'esta fira va ser de rècord, sí, de rècord, i no només per la quantitat de visitants que va recórrer els seus carrers, també per este formatge de 1.000 quilos i este braç de gitano de 25 metres. Els formatgers van treballar durant hores per quallar este formatge fresc. Els beneficis de la seva venda es destinaran a la lluita contra l'Alzheimer i van aconseguir més de 6.500 euros.
fabricar un queso gigante. Vamos a intentar superar la marca de los 1000 kilos. Esto ya venimos haciéndolo cada 5 años. Hace 5 años nos quedamos en 900 largos, no llegamos a los 1000. Y sobre todo es un queso solidario, es hacer un acto solidario, celebrar también aquí las fiestas en Albal. Vamos a ver si conseguimos hacer este queso para posteriormente comenzar la venta al público, y todo lo que podamos recaudar lo vamos a donar a CEAFA, que es la Confederación Nacional del Alzheimer, que agrupa las distintas asociaciones de España. Y bueno, estamos encantados de poder colaborar con ellos también. Directamente, como puedes ver, en la fabricación del queso serán unas 15 personas, entre 15 y 20 personas, y luego indirectamente pues somos muchos más también los que hemos estado aquí preparando esto. Llevamos un tiempo preparándolo porque lógicamente es un evento que pues necesita de mucha preparación, mucha materia prima, conseguir la leche, son 8.000 litros de leche lo que vamos a utilizar, y sobre todo pues mucho esfuerzo. Es un gran honor que una empresa pues como la de aquí, como la que sería, pues nos haya invitado y se acuerde de la gente que no se puede acordar. O sea, no, el Alzheimer es un problema que nos mueve a todos, y que tanto a nivel nacional CEAFA como a nivel de Valencia, la Federación Valenciana, pues estamos muy concienciados para que la gente intentar hacer que sea menos costoso el tema del Alzheimer. Ya sabemos que es una enfermedad que afecta no solo al que la padece, sino a toda la familia. Este braç de gitano no es queda enrere quant a voluntat solidària. En el seu cas, és en benefici de la lluita contra el càncer. 25 metres de dolç que es tradueixen en prop de 800 racions amb tots estos ingredients. El tradicional de toda la vida, que es el de cabello de ángel, yema, merengue, almendra y plancha de bizcocho. Empezamos con el azúcar, que hay unos 250 kilos de azúcar, 70 kilos de harina, unos 125 kilos de cabello de ángel. Luego hay unos 70 o 80 kilos de almendra, y la yema que se saca de las claras del huevo, que se monta el merengue, y luego tenemos la yema, que es lo que va confitado con el cabello de ángel. Entre dos semanas de trabajo después de nuestra labor diaria, pues hemos tenido que hacer todo esto, pero bueno, que al final esto es una buena causa y es por lo que se colabora. Un reto, perquè no s'havia fet mai de 25 metres, i enguany s'ha fet de 25 metres, i esperem vendre-ho tot perquè és tot per al càncer. Jo porto xiquets, entonces la veritat és que jo el que vull és traure molts diners perquè s'investigue i perquè aquest mal s'erradique de manera i ja està. I les festes de Sant Blai no estarien completes sense la tradicional romeria fins a l'ermita de Santa Anna d'este passat diumenge. Esta romeria és molt especial per als veïns d'este municipi i d'altres propers, que acompanyen el sant amb devoció durant tot el camí. Han convocat a les amigues i anem de romeria. Avui ens toca romeria. Pues ens agrada això, anar totes juntes i després la missa. Per a mi és especial perquè és un poc un acte de germanor. En Albal hi ha dues parròquies i pareix que siguin dos mons diferents. I és un dels pocs moments que n'hi ha en l'any, n'hi ha diversos, però aquest és un dels moments que n'hi ha en l'any en què per a mi és emocionant. Ix al camí a l'avenida, i quan arribem a l'altura de l'altra parròquia, ixen els de l'altra parròquia. I és tot el poble, no és una parròquia, és tot el poble, perquè Sant Blai és de tot el poble. Vivo en Benetússer y vengo con las amigas aquí a la romería también. Puedes ir desde la iglesia de San Carlos, y la gente está esperando en la otra iglesia de Los Ángeles, i d'allí a l'ermita, a la Santana. És molt especial perquè, a més, és una tradició del poble. Sant Blai és el nostre patró, que ens cuida la goleta, se suposa. I avui és el primer any de la xiqueta de la romeria, ens feia molta il·lusió i li hem ficat l'oliet, i llavors ens cuida tots. A poc, i ben acompanyat, Sant Blai aconseguia arribar fins a l'ermita de Santa Anna. Allí, els veïns d'Albal i d'altres localitats participaren de la missa i s'encomanaren a Sant Blai. Salut, faena pels meus fills i per tots els que estiguen parats. Le pido salud y que pueda vivir bien y que todo el mundo viva bien y que haya trabajo para todo el mundo. Pues yo le pido salud para todos y trabajo y lo mejor para todos. És molt important la salut, i per la xiqueta ara també.
A l'Ermita trobarem moltes activitats per als xiquets i també propostes comercials, algunes amb molta tradició. Jo de dàtils, forrat, tot, i ve la tradició ja de molts anys. Venien les meves ties, després les meves cosines, i ara nosaltres portem més de 25 anys així les tres. I mentre jugam, doncs anirem tirant, mentre jugam anirem eixint a la tradició. Hem rifat un pernil de 8 quilos 800. Però aquests diners els hem dut per Càritas. I hem tret, ho dic perquè ahir ho va dir el parroqui del retorn de nosaltres, va dir la quantitat que hem tret. Han tret 945 euros de ganàncies. Per aquí? Per a Càritas. Amb esta romeria multitudinària culminen les activitats de Sant Blai al Val, que ha organitzat estos dies moltes activitats. La romeria, que és la 8ª de la festa de Sant Blai, és quan acaben les festes dedicades en honor al nostre patró. I, evidentment, avui en la missa hem acabat, però encara queda el concurs de paelles. És un concurs on moltíssima gent participa, n'hi ha més de 1.200 caïdes, per tant, se faran paelles per aquest número de persones que van assistir i farem aquest concurs. I després s'acabarà entregant els prèmits, que són en metàl·lic, després allà a les 3 i a les 4, i en això haurem acabat ja les festes de Sant Blai, que a partir d'ara és quan tenim que fer balanç, a veure com han anat. Jo penso que un any més ha estat plenes de participació, que és l'important, i avui en la romeria ho hem vist. En la romeria ha participat moltíssima gent, al igual que tots els anys, i això és un èxit de l'Església i de l'Ajuntament i fonamentalment de tots els albalens que tenim devoció a Sant Blai. I així, com veuen, es van anar preparant totes aquestes paelles, cadascuna amb el seu cuiner i la seva recepta pròpia. La carn, les verdures, el conill i el pollastre, l'arròs, la tomaca, l'azafrà, tot això. Pues anar una paelleta, xerrar entre els amics i passar-ho bé. Pa quants? Pues són pa 8, no? Són 8 o 10? 9 o 10, més o menys. Pues portem picaeta, beguda, i els homes ahí estan encargant-se de la paella, perquè nosaltres ja cuinem entre setmana, pues un dia que cuinetgen ells. Lleva pollo, conejo, pato, caracoles, judías verdes, garrofones, etc. Pues nada, res, la paelleta de 4 quilos només d'arròs. Per les festes de Sant Blai som 30 persones. 30. Pues le han posat pollastre, le han posat conill, verdures, batxoqueta i garrofó, i res més, ja i l'amor de fer la paella. Estàs cuinant per a molts? Per a 24. 2 paelletes, una més gran i una altra més xicoteta. L'objectiu no era guanyar el concurs, sinó passar un bon dia i gaudir d'una paella sabrosa en bona companyia. El Val posa així punt i final a les festivitats de Sant Blai, que de segur que han deixat bons records i bones experiències entre tots els veïns. Ara, a esperar les de l'any que ve. Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal.